Avui comencem la primera de les àgores del procés participatiu Volem Decidir. Les àgores es posen en comú entre diferents centres educatius el que s'ha treballat durant els 3 tallers on s'ha treballat el dret a la participació, s'ha treballat els temes de la ciutat que els interessen. Y nos daban como pequeñas actividades donde poníamos propuestas o decíamos nuestra opinión. És a dir, no només hem treballat avui, sinó que també hem portat treball que hem fet des de les aules. Avui hem celebrat una àgora participativa d'infants on nens i nenes s'han reunit per explicar-nos quines són les seves prioritats i de quina manera participen i com poden incidir per canviar el món que ens envolta. Per saber el que pensem nosaltres també, perquè potser si els adults estan contaminant tot el món, nosaltres quan siguem grans potser no ens sembla bé. Hem de recordar com la Convenció Internacional dels Drets dels Nens i les Nenes preveu precisament el seu dret a ser escoltats, I per tant el nostre deure com a representants públics és escoltar-los i per tant mai hi haurà una política pública encertada sense haver escoltat l'opinió dels infants quan a ells es refereixen a aquestes polítiques. Ara ells estan treballant quines propostes de participació volen que s'implementin a la ciutat, com per exemple que hi hagi votacions a través de canals digitals i també presencials on ells puguin opinar sobre els projectes que té la ciutat. Doncs hem fet les votacions a partir d'uns gots que estaven al voltant de les propostes i hem anat posant carmels que eren de diferents colors. Hem decidit fer uns grups i entre els grups hem parlat sobre les propostes que teníem i després hem fet com un debat on hem plantejat més idees i hem arribat com a un punt final. A mi el que més em preocupa és la pobresa i el bullying, perquè hi ha gent que ho està passant molt malament amb les dues situacions. Uns no tenen sostre per dormir i els altres no volen ni tindre vida. Crec que tothom tindria que tindre un sostre on viure y no tendrá que pasar malament doncs estan al carrer. Le podríamos dar una casa donde vivir, ropa... Un refugio, se duchen, se bañen y que le den sus necesidades. I el tema de la salut mental és una cosa que afecta a tothom, sigui gran, petit, i crec que és un tema que s'ha de parlar molt, s'ha de fer molt visible. Ficar psicòlegs a l'escola. Els psicòlegs et poden escoltar i els pucs dir el que penses sense que ningú més ho sàpiga. I també crec que tot el tema de l'habitatge, perquè òbviament ens volem independitzar i volem sortir de casa i veure món, però és bastant difícil. En moltes ocasions, quan pensem en els drets dels infants, pensem sobretot en els drets més materials o en els drets més immediats, però és important que també entenguin el dret a ser escoltats i se'l facin seu, i que nosaltres els fem partícips de la vida en societat, perquè al final ells no són persones de futur, sinó que són persones del present. Los jóvenes tienen opiniones como muy variadas y creo que se deberían de escuchar todas. Tenim moltes coses a dir, hem de ser escoltats i hem de tenir una veu. Opinions són opinions i cadascú té la seva i no hauria mai de ser jutjat per això. Viuen en aquesta ciutat i experimenten aquesta ciutat. Tenen molt coneixement sobre aquesta ciutat i ho tenen molt clar cap a on volen anar. Potser no a la nostra generació, però per a altres generacions d'adolescents que puguin tenir més veu davant l'Ajuntament. Ens hem quedat gratament sorpresos en com els infants són capaços a edats molt tempranes d'entendre quina és la manera de participar i entendre també l'escala de valors que tenen des de ben petits i quines són les seves prioritats. Que agafin la seguretat i la fermesa de la determinació en alçar la seva veu i en reivindicar els seus drets. Nosaltres hem de ser capaços de generar un entorn adequat i còmode per ells perquè puguin precisament alçar-la, i això és el nostre deure. Jo el que em quedo és la maduresa que tenen per participar i per ajudar la seva comunitat. I tots hem de ser conscients de quina política hi ha al nostre país, què ens afecta, què ens agrada, què no ens agrada. Si a mi el meu barri em dona l'oportunitat d'estar involucrat en la situació política del barri, doncs això fomentarà el meu sentiment d'estima cap al barri i el sentiment de voler-me quedar en ell. Que reivindiquin i que siguin capaços d'expressar quines són les seves necessitats per ser feliços. La nostra responsabilitat és garantir la felicitat de tots els nens i nenes de Barcelona. A partir d'aquí es presentaran totes aquestes propostes a l'alcalde perquè el seu equip acabi de decidir quines es poden tirar endavant amb l'objectiu de crear un espai de participació estable on infants i adolescents puguin participar periòdicament en temes relacionats amb la ciutat. Avui hem anat a l'Ajuntament per saber les altres propostes d'altres nens. I hem parlat amb l'alcalde per saber si havia rebut les nostres peticions. Perquè volíem dir-li dubtes des de fa moltes setmanes i conèixer-lo també una mica.
Jo els diria que no tinguin por de participar i que diguin la seva. Que ha estat molt bé i que no tinguin por mai a dir la seva opinió. Que ho gaudeixin i que no tinguin por a dir el que pensen. Perquè així poguéssim fer que el món sigui millor. Debatre és una cosa natural de l'ésser humà i s'ha de parlar. Si no es parla, no es soluciona.